14 minuts, manca per les 6 de la tarda i continuem amb la sintonia de Ràdio Ciutat Vella al 100.5. Si em permeten, els vull recordar la pregunta que els hem fet i que mitjançant línies telefòniques, que després els hi passarem el número, doncs poden accedir a obtenir un sopar per 2 persones o un dinar per 2 persones a la pizzeria L'Àvia i... al Pim Pam Burger, al carrer Rec amb Fusina. La pregunta que hem fet és molt senzilla. On jugarà el Barça a la final de la Copa Europa? En una ciutat europea? Si pensen una mica, de seguida ho trobaran. 93 442 33 22 i 93 442 97 01. Telèfons de contacte. Els deia a l'inici del programa que avui tenim el plaer que anem a parlar amb el Vicenç Terrats, que és el secretari de Política Territorial i coordinador del Barcelonès de Comissions Obreres. Bona tarda i gràcies per venir. Bona tarda i gràcies a vosaltres. Bona tarda. Hi ha algunes preguntes, com està passant amb els candidats a l'alcaldia de Barcelona, que amb els sindicalistes que hem entrevistat fins ara, algunes d'elles són reiteratives, no? I jo crec que podríem començar per una de les preguntes que els he fet tant a la primera secretària de l'OSOC com a gent de la UGT és com veuen vostès o com s'expliquen vostès aquesta mena de desafecció que s'ha produït també cap a les organitzacions sindicals? Bueno, ens l'expliquem primera perquè hem de reconèixer que no són perfectes. Això és una realitat. Segona, perquè si les imperfeccions que puguem tenir també s'han magnificat molt per part de sectors molt interessats en magnificar-ho. Jo tampoc vull fer excessiva propaganda perquè no vull donar la impressió de que no assumim que algun error cometem, però els que els cometíem abans, els cometem ara, els hem comès ara segurament i probablement els cometrem nosaltres o qui sigui en el futur. La vida és així, és complexa i a vegades tothom s'equivoca. Els que molts les critiquen també. I si no fas coses no corres risc d'equivocar-te. No, és la pitjor cosa que pot fer, perquè nosaltres estem aquí per fer coses, per això existim els sindicats. També s'ha de tenir en consideració que hi ha almenys nosaltres així ho percebem, una autèntica campanya per desacreditar els sindicats de tipus confederal. Vosaltres m'estàveu parlant de la USO, de la UGT, i ara parlem nosaltres de comissions obreres. Sindicats de tipus confederal, és a dir, sindicats generals, és a dir, sindicats que quan negocien un conveni afecta a tothom, estigui afiliat o no estigui afiliat. No som sindicats sectorials, pilotos de línies aèries, per posar un exemple que només van per ells, per la seva professió. SEPLA. No som això. Nosaltres som sindicats generals. I per la gran patronal i per un govern de dretes o per uns governs de dretes, així en plural, que patim en aquest país, el país petit i el país gran també, és molt més fàcil tenir uns sindicats que siguin corporatius i sectorials que no pas tenir sindicats generals, perquè els sindicats generals tenen visió general i són capaços de fer vagues generals també i crear problemes globals i tenen visió i perspectiva global i poden ser un problema. Llavors hi ha campanya i ho entenem així i no ens queixem, ho veiem normal que hi hagi campanya perquè efectivament som uns adversaris i voldríem ser uns adversaris difícils, però assumim que som uns adversaris. Això explica una part de la pressió que estem patint els sindicats aquests últims temps. No ho explica tot. I la pressió ve donada, i això el que hi estigui una mica en política no se li escapa, per uns mitjans de comunicació molt concrets. Efectivament, són uns mitjans de comunicació, allò dels mitjans de comunicació... Vostès estan a l'ull de l'huracà, i diguem-ho clar, de mitjans com El Mundo, com l'ABC, com La Razón... Lògicament, perquè defenden interessos de part, interessos de classe. Nosaltres defensem uns interessos de classe també, però de l'altra classe. És lògic que hi hagi conflicte i és lògic. L'únic problema, i això podríem parlar de la qualitat de la democràcia que estem vivint, de la qualitat, perquè hi ha qui pot disposar de tots aquests mitjans i hi ha qui no té pràcticament cap accés a aquest tipus de mitjans. Nosaltres, per exemple. O sigui, nosaltres no podem contrarrestar informacions que no dic que a vegades no siguin veritat, però a vegades són directament mentides. I no ho podem contrarrestar perquè no tenim accés a aquests mitjans de comunicació. El fet de ser sindicats confederals, com vostè deia al principi, no té per aquells que tenen una arrel important en el territori on estan, perquè a vegades el que es veu, el que es magnifica en els mitjans de comunicació, Comissions Obreres i UGT es reuneixen amb la ministra de Treball, Comissions Obreres es reuneix amb el president del govern, Comissions Obreres... Això no queda una mica, no tapa una mica
l'activitat que aquest mateix sindicat després du a terme a Andalusia o du a terme amb el govern de Catalunya, no hi ha una... Els sindicats confederals Perquè, utilitzem tots els mitjans que tenim, tot tipus de capacitat de fer pressió, tot tipus de mobilitzacions, incluïda la vaga, per aconseguir beneficis i coses positives per la nostra gent, per la classe treballadora. Ja us he dit abans que no per als nostres afiliats, que també, sinó per tota la classe treballadora. Per aconseguir això, al final acabes necessitant acords. I per tant, comissions obreres, jo parlo per comissions obreres, ens reunirem amb qui calgui per aconseguir acords. El nostre objectiu és al final signar, aconseguir acords que vagin en favor per millorar les condicions de la classe treballadora. I al final, facis el que facis, siguis el sindicat que siguis, treballis com treballis, al final s'acaba sempre amb un acord. Però jo la pregunta... Per dolent, però amb un acord. La pregunta li feia més en el sentit de que... Donem mala imatge. No, que el fet de que el titular de premsa sigui que Mariano Rajoy es reuneix en Comissions Obreres i UGT. No solapa una mica que el dia abans Comissions Obreres s'ha reunit amb el senyor Mas? Comissions Obreres s'ha reunit, sí. No, això... dic que ho solapa, no? Que en canvi no és titular el fet de que aquí s'està negociant també amb el govern d'aquí. Per suposat que sí, i amb l'Ajuntament de Barcelona, i amb el de l'Hospitalet, i amb el de Montcada, i amb tots, i amb la Diputació, i amb les patronals, amb les empreses, o sigui, amb la Telefònica, amb la, jo què sé, amb la maquinista, la Alstom, la que sigui. Nosaltres negociem, acordem, més força tenim, més millores aconseguim, menys força tenim, doncs menys, però nosaltres negociem amb tothom, amb els governs també, naturalment. I parlant de la qüestió aquesta, és clar, dels governs, doncs en aquest cas de Catalunya, clar, és que és molt lògic, nosaltres actuem en aquest territori. Comissions Obreres és un sindicat nacional i de classe. Actuem, lògicament, les nostres contraparts, quan s'és un sindicat general, les nostres contraparts són totes les administracions. Per què? Doncs perquè les administracions, per exemple, gestionen els nostres impostos, que són el fruit del nostre esforç, del nostre treball, i aquests impostos són per sostenir l'Estat, que nosaltres volem de l'Estat del benestar. Home, doncs nosaltres que som els treballadors, els que paguem impostos, té molt sentit que els sindicats qüestionin les polítiques públiques que fan els governs, perquè es fan amb els diners públics, amb els nostres diners també. Igual que té molt sentit que qüestionem a les empreses, o sigui, els nostres empresaris, quan, a veure, el treball és el que genera el benefici. O sigui, aquesta taula abans era un arbre. El fet de que això ara sigui una taula ha set perquè algú hi ha posat treball. Aquest treball és el que genera benefici. Aquest benefici es reparteix d'una manera. Què volem nosaltres? Repartir-ho una mica més favorable als nostres interessos. Amb qui ens en reunim? La patronal. És la nostra contrapart. Lògic. Com han anat les negociacions amb el govern autonòmic? Ha estat fàcil, han arribat a acords, quins són els més destacables en aquests anys de govern de Convergència i Unió? Nosaltres no n'estem gens satisfets, perquè amb la bandera de la crisi, que no és que no existeixi, sí que és veritat, però també és veritat que afecta de manera diferent a les classes treballadores, a les classes baixes, que a les classes empresarials. I ha estat molt difícil arribar a qualsevol tipus d'acords. De fet, no hem arribat a moltíssims acords. De fet, com a patronals, amb la Generalitat com a patronal, no tenim pràcticament cap tipus d'acord. És a dir, ens reunim, negociem, perquè no renunciarem a negociar, però costa molt arribar a acords. O sigui, no estem excessivament satisfets. Jo vaig assistir a un acte on hi havia el seu primer secretari, el senyor Gallego, sí. I el vaig sentir dir que fins i tot, no és que no estigués pel procés, no estic dient això, però que fins i tot el tema de l'independentisme, el tema del sobiranisme, la deriva sobiranista, havia solapat molt el no acords amb el govern autonòmic. Sí, és veritat, perquè una cosa tan important, a veure, vagi per davant que a Comissions Obreres hi ha absolutament de tot, amb el tema de la independència, però Comissions Obreres participa com a tot arreu, amb tots els organismes que hi ha i amb totes les taules, i participem a tot arreu, en fi, i estem portant un treball intern bastant interessant, amb documents, amb anàlisis, etc. No? Ara, que s'utilitza el procés per tapar altres coses i posar el procés pel davant, perquè sembla que és el que més volum té, doncs sí que s'utilitza, clar. O sigui, no es pot estar 3 anys, em sembla que són, sense cap tipus d'acord amb la mesa de negociació de l'administració pública de Catalunya, i quan ens queixem i diem que això no pot ser i ens concentrem davant de la gent, insinuar que el que passa és que nosaltres no estem a favor de la independència. Bueno, en fi, és
En fi, com a mínim és injust i a més no és veritat, és una mentida. I rebran pressions del govern de la Generalitat per sumar-s'hi a aquest procés del nou país? No, hem rebut demandes, ens hem reunit, ja us dic que tenim nosaltres un marc de relacions molt ample i ens reunim habitualment, arribem a acords o no, però ens reunim, no ens neguem mai al diàleg nosaltres, pressions no, demandes sí, però al final és Comissions Obreres qui decideix. Nosaltres sempre diem que Comissions Obreres som independents, però no som indiferents. És a dir, nosaltres participem, analitzem des del nostre punt de vista, dintre de la complexitat d'un sindicat com el nostre, analitzem les nostres coses, prenem les nostres decisions i les exposem allà on toca. Demandes, sí. I la postura del seu sindicat davant del dret a decidir o de la independència? Comissions Obreres va decidir, va aprovar una resolució amb més del 95, és que no me'n recordo, 97% posem així dels vots en el Congrés de Comissions Obreres, on s'establia el dret a decidir. El dret a decidir no es pot negar. El dret a decidir amb democràcia, amb participació, amb tota la informació. Nosaltres som partidaris absolutament i totalment. En llibertat de vots pels seus... Sí, naturalment, perquè és que un sindicat no és un partit polític. Un sindicat és un moviment, és una organització de masses. Per això nosaltres diem que som independents però no indiferents. A dintre de comissions hi ha molt debat i és bo que hi hagi molt debat, però el sindicat, o sigui, una executiva o dues o unes quantes executives o un consell no decidirà pel conjunt. No hi ha disciplina de vot dintre de Comissions Obreres. Qualsevol es pot afiliar només respectant els estatuts de Comissions Obreres i prou. Vostès són un exemple, i ho dic moltes vegades i ho torno a repetir, de què és el que ha de ser un primer secretari. Vostès en els últims 20 anys han tingut 4 o 5 primers secretaris. 3. Vostès són dels que pensen que la primera secretaria d'un sindicat tan important com és Comissions Obreres no ha de ser el lloc de treball del primer secretari, sinó que això s'ha de renovar. Bueno, a Comissions Obreres la majoria de les direccions de Comissions Obreres són gent que treballen a empreses que estan en estats diversos, d'excedència, d'acumulació. Ja m'he entès. Hi ha algú que... El nostre primer secretari avui en dia, el secretari general, no està a sou de Comissions Obreres. No, però no deia per això. Vostè haurà observat que hi ha polítics que porten 30 anys en política i que al final, com sempre dic jo broma, que van demanar els 40 anys per any. No, nosaltres tenim en els nostres... Que vostès són un exemple del contrari. Tenim en els nostres estatuts des de fa molts anys que els nostres dirigents tots només poden estar 2 mandats més un si hi ha unanimitat en demanar-ho. El Joan Carles Gallego ara porta el seu segon mandat, el Joan Coscubiela, que és l'anterior secretari general que varen tenir, va portar 2 i per unanimitat se li va demanar que fes la transició amb l'últim mandat i el va fer. Per cert, no sé si ho he vist, però vaig intervenció la d'avui de Coscubiela al Congrés. No l'he vist, però el Coscubiela és brillant. La veritat, es pot estar d'acord o amb desacord amb ell, però és brillant. El senyor Rajoy, menys guapo de tot. Ha estat un enfrontament duríssim, duríssim. Aquests dies han hagut unes paraules, jo diria que desgraciat el que les ha pronunciat i desgraciat les paraules. L'actual president del Cercle d'Empresaris de Madrid, que ha substituït aquella senyora Oriol, sí, de nom innombrable, va dir abans d'ell que pobres parados, que quién defendía a los parados, que si a los parados se les diera la oportunidad de firmar un contrato por 2 horas estarían encantados, y que eso no se llevaba a cabo, estoy dient en castellà perquè ell ho va dir en castellà enmig d'una conferència, per culpa dels sindicats que estaven molt tancats, que no s'havien modernitzat, que no... O gràcies a los sindicats, millor. Quan vostès senten paraules com aquesta, o vostès senten paraules com aquestes, què és el que pensen? En un país on hi ha 40 contractes laborals. Sí. Pensem que se'ns demanen molts esforços a la classe obrera, als treballadors, perquè ens modernitzem, ens formem, estiguem al dia, etc, però la classe empresarial d'aquest país és cutre, lamentable, antiga i molt, molt, molt reaccionària. I estan fent un flac favor al país, perquè estan defensant només el seu guany individual, ni tan sols com a col·lectiu, perquè si ho fessin com a col·lectiu entendrien que intentar que un país sigui competitiu en base de baixar salaris és fer-lo competitiu amb la Xina, amb tots els respectes, amb el Vietnam o en Singapur, i estem a Europa Occidental. I això és culpa dels empresaris
i dels nostres governs de dretes. Què hem de pensar? Hem de pensar que a vegades tens la tentació de pensar, hòstia, estem com sempre, és a dir, això no té remei, perquè per cada empresari no nego que n'hi hagi alguns empresaris, perquè jo els he conegut, que sí, que tenen... Sobretot a la petita empresa. Sobretot a la petita empresa, no? I algun de gran també, hi ha una mica de tot, però lo col·lectiu, és a dir, lo global, el que se suposa que és representatiu de l'empresariat del país és patètic. Jo sempre poso... la poca visió que tenen i per aquest afany de guany individual, local, meu només, no? I per la voluntat de treure aquest guany no de la seva capacitat d'inversió, de les noves tecnologies, de ser competitius amb tecnologia, amb mètodes de fabricació, etc. No, a base de pagar menys sous als treballadors, per favor. I jo sempre poso un exemple que vostès estic convençut que compartirà amb mi. Jo sempre dic que l'empresari espanyol, i per espanyol també entenc l'empresari català, és aquell que inverteix 1 milió d'euros i diu ¿cuándo recuperaré este millón? I es tira 15 anys a l'empresa, s'ha fet una torre, ha canviat de cosa diverses vegades, ha viscut, els seus fills van a la universitat, i per ell això no són beneficis de l'empresa, perquè no ha recuperat el millor encara. És aquest tipus d'empresari el que tenim, no? És aquest tipus d'empresari, i a més, ja que parlàveu dels empresaris catalans, jo tinc una crítica que els he tingut oportunitat de parlar. Però aquí no diuen això, aquí diuen que som una família. Ja, sí. L'empresa és una família. El paternalisme local, que també és molt despreciable i crea molts problemes. Però que continua existint. Sí, no, per suposat que sí. No, i quan es parla d'això que parlaves, no? De que, bueno, si poguessin treballar 2 hores estarien feliços. Però s'està parlant de la degradació absoluta, és a dir... Total. Hem creat un mercat esclau. Quasi bé del neoesclavatge. Estan demanant això. De fet, la Mònica Oriol l'havia demanat pràcticament de manera directa. I veig que el nou que hi ha no és molt millor, no ha canviat. El qual deu voler dir que és representatiu de lo que tenen al seu voltant. Clar, haurem d'assumir que són així. Però si són així, per sortir de la crisi en aquest país faran falta bastantes més coses que creixement econòmic. Nosaltres sempre diem el que farà falta és parlar del repartiment d'aquest creixement econòmic, perquè amb l'última reforma efectivament hi ha una mica de creixement econòmic, però amb l'única reforma totes les estadístiques diuen que el global de la riquesa del país va dirigida a inflar els calaixos dels grans empresaris, i en canvi cada vegada en toca menys pels treballadors. Clar, els empresaris són pocs, els treballadors són milions. Pues la riquesa cada vegada està més mal repartida, cada vegada, i això diuen les estadístiques. Així no sortirem de la crisi. Així el que fem és una societat dual. El proper divendres, l'1 de maig, hi ha el Dia del Treballador. Quin és el motiu de sortir al carrer i quin és el recorregut d'aquest divendres i per què la gent que no s'està escoltant ha de sortir al carrer amb vosaltres? Jo afegiria això, sí, hi ha hagut una veritable unitat consensuada amb UGT, amb USOC. Sí. Anirem junts com pràcticament anem sempre, i el lema és el mateix, és precarietat, és explotació, i aquí a Barcelona la manifestació és a les 11, 11:30, Ronda Sant Pere, Passeig de Gràcia, i anirem, com sempre, fins a la plaça de la Catedral, on hi haurà el míting final de tancament. Jo tinc 2 preguntes per fer-li, perquè podríem estar molta estona parlant. Què en pensa Comissions Obreres quan se n'assabenta que cada any l'Ajuntament de Barcelona, l'únic ajuntament de l'estat espanyol, que té un superàvit tremendo, mentre s'estan produint retallades amb beques de llibres, amb beques de menjadors, i que l'any passat, si no m'equivoco, el senyor Trias va tancar amb un superàvit d'entorn als 280 milions d'euros, i que a més tenim un ajuntament que s'ha convertit en caixa d'estalvis de la Generalitat de Catalunya. Com es contempla des de la visió d'un sindicat de classe com és Comissions Obreres? Nosaltres li exigim a l'Ajuntament, li han demanat moltíssimes vegades que considerem que un ajuntament com el de Barcelona no hauria de tenir superàvit. Tampoc volem que s'endeuti. No volem que s'endeuti, però no volem que tingui superàvit quan hi ha tantes coses a fer a la ciutat,
i no només des del punt de vista de tapar forats, d'ajudar, de fer polítiques de caritat, sinó des del punt de vista d'inversió en temes socials, de suport, alguna coseta es fa, de suport a petita i mitjana empresa, de suport a creació d'empresa, sobretot de suport a la gent que té una edat difícil, 50-55 anys, està en atur, difícilment tornarà a treballar i serà pobre tota la vida perquè quan es jubilarà amb una pensió miserable. Nosaltres demanem polítiques d'ocupació adreçades a aquest col·lectiu i polítiques d'inversió en àmbits on es pugui generar riquesa, que al seu voltant pugui generar noves empreses i un mercat de treball de més qualitat. Això amb diners es pot fer i sobretot es pot fer si es consensua amb els agents socials, amb nosaltres, també amb les patronals, quines coses exactament s'han de fer. A Barcelona, que és una societat avançada i moderna, segurament ens posaríem d'acord, però fins ara no hem tingut massa sort en poder-ho fer. Deixa'm dir que acaba d'entrar a l'estudi la senyora Carmen Andrés, que és la segona de la llista per part del Partit dels Socialistes de Catalunya. Carmen, gràcies per venir. Gracias a vosotros. Bona tarda. T'he fet entrar perquè em semblava que la conversa que estàvem mantenint amb el secretari de Política Territorial i coordinador del Barcelona de Comissions Obreres et podia interessar i t'he fet entrar per això, per si volies participar de la conversa, no? El que li volia fer abans de, si la Carme li vol fer una pregunta, però si vol intervenir, fa uns anys, aquí a Catalunya, quan teníem el senyor Cuevas o teníem altres presidents de la COE, es deia que el dia que al front de la COE estigués un català, tot això canviaria. Fins i tot es deia per part del gran nucli dur de l'empresariat català i per part de Convergència, que amb un president de la COE català se li posaven moltes traves, no? I que que seria inviable que arribés un català a la presidència de la COE. Hasta aquí on ens ha decebut el senyor Rossell? No ens ha decebut massa perquè ja el coneixíem i esperàvem el que podíem esperar d'ell, i a més perquè, a veure, la qüestió de la nacionalitat, de ser d'aquí o de ser d'allà... Vostè recordarà que això es deia, Sí, sé que es deia, però també nosaltres no ho dèiem massa, perquè no és allò, tu saps que la nacionalitat a l'hora de parlar, de defensar uns interessos de classe, no és el que més compta més els interessos de classe, i és bastant evident que així són les coses. Saps què passa? Que en la dreta d'aquest país l'única cosa que els diferencia és l'idioma en el que parlen. Efectivament. No, la dreta d'aquest país i la dreta en general, La dreta, quan parlo d'Espanya, Si parlem de polítiques de classes, no, és igual, podem parlar d'Europa. Hi ha societats potser una mica més avançades i més modernes. També han patit uns processos històrics diferents. No cal que parlem del procés històric d'Alemanya, d'Anglaterra, etc. Anglaterra, per cert, no és que sigui una meravella, al contrari. Tantes vegades que ens comparen amb Alemanya, jo tinc una filla que viu allà, i el meu gendre és alemany. I quan me'n parla de la tasca dels sindicats d'Alemanya, dius... Clar. Aquí no ens expliquen la veritat, no? No, però el model és diferent, però els alemanys són sindicats molt potents, efectivament, molt. No tenen res a veure amb nosaltres, A veure, comparteixen ideari, però l'organització, el sistema i la tradició són sistemes i tradicions diferents. El sindicalisme mediterrani, jo no vull dir que si seria millor o no seria millor, que aquest és un altre debat, però el sindicalisme mediterrani, el sindicalisme de l'estat espanyol s'assembla més amb el francès, amb l'italià, sindicalismes de moltes confederacions, d'una afiliació no excessivament potent, però de molta representativitat. I això aquí a Catalunya. A Espanya també és veritat. Vostè que alguna vegada s'arribarà a una unificació sindical total? És desitjable, ojalà. Nosaltres ho volem que sigui així. Que si s'hi arribarà, doncs no ho sé, ja m'agradaria, no ho sé. Les coses són més complicades que tenir la voluntat de fer-ho, Són més complicades. Per part de vostè, aquesta voluntat existeix? Per part de nosaltres, a mi em consta, per part de nosaltres, des del nostre sindicat més proper, que és la UGT, que la voluntat existeix. I, de fet, tenim multitud d'organismes de coordinació, de treball conjunt, multitud, que es reuneixen i van fent una feina determinada. Ara, costa perquè la realitat de la vida és que el model sindical és el que és, i el que a través de les estructures, diguem-ne, territorials, per entendre, les estructures més polítiques del sindicat, polítiques amb el més noble sentit de la paraula, no de politiqueria, el que aquí podem pactar, acordar, i estem molt propers i no hi hauria gaires dificultats, a les empreses, a la realitat del mercat de treball, doncs s'espatlla una mica. Per què? Perquè el sistema ens obliga a competir. I a la SEAT competim, hi ha 2 llistes, 3, 4 i tal, competim Comissions UGT amb programes
relativament semblants, però competim. Llavors, Però són dificultats. Però vostè creu que aquesta unitat sindical, que jo no tinc cap dubte que tard o d'hora es produirà amb USOC, amb UGT, estic convençut que s'està amb el bon camí, no? Però això amb CNT i CGT també és viable? Difícilment, perquè la CGT i CNT estem parlant d'una altra lectura ideològica de la realitat. És una altra lectura, la lectura anarcosindicalista és diferent i nosaltres procedim d'una altra tradició. I llavors és francament més difícil. No tindria per què ser impossible, però necessitaríem una societat molt més madura en el món del treball, però no només en el món del treball, la societat en general molt més madura del que és ara, i això potser encara ens falta una mica per arribar-hi. Jo ho veig més fàcil amb els sindicats que procedim de la mateixa tradició, que objectivament és més fàcil perquè compartim moltes més coses. La realitat, ja us dic, que al final és complicada també, però amb la gent que procedeix de la ideologia anarcosindicalista és més complicada, amb tots els meus respectes, perquè és una part fonamental de la història d'aquest país i justament d'aquest barri. Carme, com ho veus? Salvador Puigdemont aquí a la cantonada. Com veig tot això? Home, jo crec que els sindicats com a organitzacions estan passant per aquelles circumstàncies que estem passant totes les organitzacions, les polítiques, les cíviques, les socials, no? D'aquesta crisi profunda que en definitiva és una crisi que posa en qüestió absolutament tot el que està organitzat, i més si és de gran envergadura, diguéssim. És sospitós de ser dolent, més si té una tradició, més si té una història, perquè ara actualment s'està explicant la part, diguéssim, més fosca que n'hi ha, perquè les organitzacions hi ha persones, igual que la societat, i reflecteixen el que som les persones, amb les nostres parts positives i negatives, no? I ara estem en un moment que està sortint molt aquesta part negativa i no la part positiva, que és la que realment ha fet funcionar la societat, no? Dels sindicats són, i podrien ser un referent també, igual que les organitzacions polítiques, les grans construccions i les grans fites pels treballadors d'aquest país ho han aconseguit les grans organitzacions sindicals. I això, no sé de quina manera hauríem de ser capaços de posar-lo en valor, perquè si no tenim una reforma laboral com la que ha fet aquest govern, amb uns sindicats que intenten perquè intenten combatre-la, però es topen amb aquesta desconfiança també per part dels treballadors, per part de la societat en general, fomentada per una gent que acaba d'aparèixer i que s'incorpora a una nova lluita que és legítima. No, jo li deia al senyor Terrats que fins i tot jo vaig més enllà que tu. Hi ha uns determinats mitjans de comunicació que han fet una qüestió del tema sindical en aquest país, no? I abans li deia, i ho torno a dir, La Razón, l'ABC... Home, clar, és que estàs parlant de mitjans de dreta, clar. Però i tertulians que estan en cadena, i tertulians que estan en cadena i no cal anomenar algunes d'elles, que se les dones de progressistes. Cobren per això, Per suposat. I jo li volia, a part de la reflexió, que crec que ha estat una reflexió de la Carme, molt encertada, jo volia acabar fent-li una pregunta, i torno una altra vegada a l'impresentable del nou president dels empresaris de Madrid, com van fer l'expressió aquesta tan desafortunada dels pobres aturats, qui els defenia. Senyor Terrat, qui defen els pobres aturats? Què hem de fer? No, qui defen els pobres aturats? Qui els defensa? En paraules d'aquest senyor. Doncs en teoria jo soc conscient que els sindicats confederals ens en sortim poc i tenim dificultats, però en teoria els defensem nosaltres, Nosaltres tenim polítiques... I a la pràctica. I a la pràctica. Nosaltres tenim teoria, tenim proposta, tenim projecte, tenim treball, tenim organismes, tenim organització, tenim polítiques i les defensem. Nosaltres defensem el conjunt dels treballadors, també els aturats, perquè els aturats són treballadors. I els estrangers que treballen també són treballadors. Nosaltres defensem el món del treball tot. Ara, jo sé que aquest és un flanc feble, perquè sé que defensar els drets d'un aturat, quan l'aturat necessita bàsicament una cosa, que és feina, és molt complexa, i els sindicats el que no tenim és la capacitat de generar treball nosaltres directament. Nosaltres podem ajudar a posar condicions perquè això pugui ser possible.
i hem d'intentar, i ho estem fent, acompanyar els aturats cap a això. Jo fa un moment jo li estava parlant de la gent aquí en aquesta ciutat. Aquí en aquesta ciutat hi ha pràcticament 100.000 aturats, 99.000 i no sé quants. No, perdoni, aquí sí que no puc estar d'acord. Jo vaig assistir l'altre dia a una audiència pública on la senyora Mercè Homs va dir que a Ciutat Vella s'havien creat quasi 1.500 llocs de treball. Fantàstic. Si se n'han creat 1.600 per districte, 10 districtes n'han creat 75.000. Doncs les estadístiques són lamentablement tossudes i parlen de 99.000 i pico. Que no se suma. De totes maneres, encara que fos així, jo crec que la gran qüestió, una és, evidentment, la de generar més ocupació, perquè l'atur és el gran problema, però l'altra és generar una ocupació amb un salari digne i unes condicions de treball adequades i en aquest moment i dignes i justes, no? La precarització laboral és l'altre gran problema. Es poden crear molts llocs de treball, però a precari, amb contractes que ho sabem perquè ho veiem cada dia, d'una setmana, d'un dia, de 2 dies, que no donen dret a l'atur. Per això tenim tantíssim aturat sense prestació per aquesta precarització, inclús la gent que treballa amb uns salaris que no es corresponen a l'època que vivim i que fan doncs, que la gent hagi d'anar a parar a serveis socials per completar a la seva renda, no? I afegint el que diu la Carme, miri, posaré un exemple molt directe al nostre. Aquest xico que està al darrere de vostè és tècnic d'aquesta casa. No hi ha cap tècnic que cobri cap emissora de districte, cap. Tots són becaris. Hi ha emissores de districte on estan cobrant i bons sous els directors d'aquesta emissora. Aquí només cobren ell. El tècnic del dematí aquesta setmana ha estat acomiadat. S'han vist obligat a fer un ERE, perquè l'Ajuntament de Barcelona va decidir que aquells 15.000 euros que ens venien entregant per l'associació de veïns i l'Ajuntament doncs no ens entregaven. Pues els han sobrat més de 200 milions d'euros de superàvit a l'Ajuntament de Barcelona. Parlàvem de com utilitzar ahir va sortir, i a més el deute amb la Generalitat. 232. Ahir el vam tenir que acomiadar i cobrava, em sembla que eren 5 hores que feia el fiter, 4, em sembla que cobrava 300 i pico d'euros i ell no està més enllà de 800 i plega a les 12 de la nit. Ell, i som l'única emissora que paga. Pues la qualitat del treball és un dels temes estrelles. És un repte dels sindicats. Un dels temes estrelles és un dels grans reptes, no? Dels sindicats, perquè som, diguem, els encarregats d'ocupar-nos d'això, però és un repte per tota la societat. Social. En aquesta societat està passant, ja no parlem només dels aturats o de la gent subocupada o de la contractació lamentable i cutre que hi ha, no, parlem de la gent altament tecnificada que se n'ha d'anar, o dels enginyers que estan fent de campus de les Rambles. Parlem de la inversió que ha fet aquesta societat, aquesta ciutat, aquesta societat en formar gent molt ben formada, que no som capaços de rentabilitzar-los. Hem pagat, però els rentabilitzen els alemanys, els francesos. Parlem de totes aquestes coses, parlem de la qualitat. Quan parlàvem fa un moment, abans de que vinguessis, de les empreses i l'ocupació i el mercat de treball i aquesta visió que tenen la gran majoria dels empresaris d'aquest país de competir baixant salaris, no de competir augmentant tecnologia i competint amb qualitat, sinó de baixar salaris, estem parlant d'això. Les conseqüències d'això són pobresa, són dualització. És un altre tema a parlar, estem parlant d'una societat minoritària cada vegada més rica i d'una societat majoritària amb totes les capes intermitges que vulguis cada vegada més pobra, i aquests som nosaltres, som els treballadors. Deixi'm fer-li una petita reflexió més que pregunta en veu alta. Quan parlàvem de la desafecció que també s'ha produït, i no podem negar-ho perquè és així, envers els sindicats i a la classe política, com deia la Carme, la societat en el seu conjunt, no? I jo hi ha una cosa que trobo a faltar per part dels sindicats d'aquest país, no? I és explicar la seva història. És a dir, dir-li a aquestes noves generacions que sou, d'on veniu, quanta gent ha tingut que deixar la vida al camí, quanta gent ha estat empresonada perquè aquí hi haguessin sindicats que defenguessin a la classe treballadora. Ja ho expliqueu suficientment tot això. Perquè aquí tenim ara una generació que sap que el dia 24 de maig pot anar a votar i que no té ni idea de què cony ha costat aconseguir que ell pugui anar a votar el dia 24. I després surten jo els denomino, jo no sé, Carme, després t'ho faré la pregunta, no sé com els denomines tu, surten els que jo denomino els firaires, aquests de la xochona, que estan amb la tómbola de la fira i que per €1 pot tocar, jo què sé, pot tocar tot, no? Mira, segurament... I que són els que el seu discurs està arribant més amb aquest que el dia 24 anirà a votar i que té 20 anys, no? És a dir, no hi ha un problema que nosaltres no ens hem sabut explicar. Sí, jo crec que sí. I què ha costat que aquest no, el dia 20 anys, el dia 24 pugui anar a votar?
Pues allà, bueno, sí. I això ho podríem estendre també als partits polítics, eh? Sí, sí. Jo crec que hi ha un problema global que jo crec que és un problema de partits, de sindicats, de la societat en general, que és ens hem deixat emportar per la desideologització. Som d'una generació, almenys jo soc d'una generació, que vàrem començar a créixer profundament ideologitzats, llegint llibres, una càrrega ideològica molt potent. Alguns no van tenir necessitat de llegir llibres per entrar en aquesta línia. No, que sí, hem passat al contrari, el que, segons quins missatges, segons quins anàlisis que fas, lectures que fas de la societat, són antics. El problema és que tampoc n'hi ha de nous. És a dir, lo nou és molt banal, perquè no sé què és lo nou. Què és lo nou? No hi ha res nou. O sigui, no hi ha metodologia d'anàlisis. Hi ha una certa inanitat, i amb això hem fallat. Nosaltres hem permès, d'alguna manera, no voluntàriament, però se'ns han anat de les mans, o no ens hi hem dedicat, o hem pensat que no calia, hem deixat que aquesta inanitat ideològica s'apoderés de tot. Ara la gent no té mecanismes per analitzar. Ara li podem explicar a la gent, de fet li expliquem, perquè tant comissions com UGT tenim seccions de joves, Acció Jove, Avalot, etc, que hi ha joves, encara que sembli mentida, hi ha joves afiliats als sindicats que fan les seves coses i treballen. Lamentablement no són milers i milers, però n'hi ha, i Déu-n'hi-do. Els hi expliquem, en aquests nois, els hi expliquem que si hi ha vacances és perquè els sindicats s'han jugat el tipus, que si hi ha les 8 hores és perquè la canadenca es va fer fa 100 i escaig d'anys una vaga brutal amb morts i de tot per aconseguir les 8 hores. Això són gent com nosaltres, treballadors i treballadores, que es van jugar el tipus per aconseguir millores. Això els hi expliquem i sona antic. Per què? Perquè no hem estat capaços de generar aquesta capacitat de substrat ideològic que els hi permeti col·locar les coses. I podríeu explicar també, i amb això acabarem, que aquí hi ha hagut empreses capdavanteres. Jo recordo una vaga on aquí el Raval es va fer una recollida d'aliments i a tot el conjunt de la ciutat, encapçalada per l'empresa Roca, on van estar 3 mesos tancats els seus treballadors. Recordo una actuació policial fa molts anys a la SEAT, on es va entrar a cavall i els treballadors de la SEAT es defenien en caragols, en paraxocs. Va haver-hi un mort? No, van haver-hi 3. Nosaltres, sí, no sé si era aquest. Jo coneixia amb tots els que van. El Ruiz Villalba? Van haver-hi 3, sé que en van haver-hi 3. Ho sé perquè un era marit d'una noia que era molt amiga de la meva família i ens van dir que havien mort 2 més. Ens va dir que havien mort. És a dir, aquí hi ha hagut batalles molt dures i no fa tants anys. Duríssimes. I no fa tants anys. Duríssimes. En tèrmica del Besòs hi ha una altra. El meu pare hi era perquè era treballador de la SEAT i estava en aquesta... Sí, la veritat és que tenim una història que no sabem explicar. No la sabem explicar. I saps quina serà la conseqüència? Que d'aquí un temps, no sé si molt o poc, hi haurà joves, gent, que hauran de reproduir-la, aquesta batalla, i s'hauran de tornar a jugar al coll, perquè la història no s'atura i no canviarà. És a dir, la dialèctica entre capital i treball seguirà existint. Amb més força per un o amb més força per l'altre, però seguirà existint i algú hi haurà de posar el coll. Ja ens agradaria, i jo crec que és la nostra responsabilitat, almenys a la nostra generació, d'intentar que aquesta transició sigui el millor possible, però s'haurà de fer. El tinc que deixar perquè hem de parlar de política municipal i per això tenim aquí la Carme. La política municipal és molt important. És fonamental, jo crec que... Fonamental, efectivament. Espero que tots ells, durant aquests dies de campanya, sàpiguen explicar quina importància té la política municipal. Que també ens hi hem acostumat tant amb ella que no li donem cap importància. Senyor Terrado, moltíssimes gràcies, ha estat un plaer. Gràcies a vosaltres. Bona tarda. I els desitjo tota la sort del món. Gràcies. No se me'n baixin, ja passen 2 minuts, de seguida comencem a parlar amb la Carme, tot i que ja havien començat. Els vull recordar la pregunta que hem fet per obtenir aquest dinar per 2 persones o un sopar per 2 persones, i és: on jugarà el Barça, amb el Paco no li agrada que ho digui així, on jugarà el Barça la final de la Copa Europa? A quina ciutat europea jugarà el Barça la final de la Copa Europa? I per comprar el Paco, pues li diré que on jugarà el Barça la final contra el Real Madrid? A quina ciutat europea? Que jo no veré. T'està més bé així? Tornem de seguida. 3 minuts, Sabina, i ens posem de seguida en Carmen Andrés. Fins ara mateix.